Intel·ligència, estratègia, planificació, imaginació, creativitat, comunitat, passió, emoció. Els escacs, molt més que un simple joc. Sigueu benvingudes i benvinguts a Ona d'Escacs, un programa de ràdio setmanal per estar al dia de totes les novetats escaquístiques de la Catalunya central. A la teva emissora de proximitat, a casa teva, on si no. Sigueu benvingudes i benvinguts al 28è programa d'Ona d'Escacs, l'espai radiofònic on gaudiràs del màgic món de les 64 caselles. Qui us parla, Sergi Pérez, acompanyat avui a l'estudi pel Vladimir Zayats, àrbitre internacional i director de l'Escola d'Escacs d'Osona. Què tal, Vladimir? Hola, Sergi, què tal? Com anem? Molt bé. I també pel Xevi Benet, jugador del Club Escacs Tona la Crema. Xevi, què tal? Bona tarda, molt bé. Aquí estem. Bona tarda. I monsieur le maître Vladimir, le menú d'avui, quin serà? Mira, primer, t'hauria de dir que el 28 és un nombre perfecte, des del punt de vista matemàtic. Oh, carai! És a dir, és igual a la suma dels seus divisors, no? 1 més 2 més 4 més 7 més 14 és 18. Cert. Per tant, el programa ha de sortir perfecte. Rodó. Segona cosa, que el diumenge 13 es va celebrar el Dia Mundial de la Ràdio. Sí. I com que moltes emissores ho fan cap avall, ràdio cap avall, jo no sé, o sigui, igual et dic cap avall què és el que farem i després tu ordenes. Ostres, quina feinada em dones de començar ja. Sí, doncs mira, tenim l'anècdota de la setmana. Això va tercer, l'últim, no, això? No ho sé, sí, l'últim. Tu ho diràs. Després tenim Psicologia d'Escacs amb el Xevi Benet. Penúltim. I tenim l'entrevista al Jordi Palisser, l'amic president del Club d'Escacs Montmeló, mentre de la comissió avaluadora del Consell Esportiu del Vallès Oriental. Molt bé, doncs començarem, si us sembla, per l'entrevista. Sí. Entrevista amb el Jordi Palisser. Tu manes. Que ja el tenim en línia. Què tal, Jordi? Com estàs? Molt bé. Bona nit a tots. Bona nit. Què ens expliques? Com va per Montmeló? Bé. No sé, el clima és bo i ens hem tret la mascareta, no? Vull dir que de moment... No, i el clima aquí a la Plana us l'envegem, eh? Això s'ha de reconèixer. Ja. Escolta'm, una pregunta inicial que fem sempre a tots els nostres convidats. Com s'enamora el Jordi Palisser dels escacs? Bueno, això és una pregunta que ja pressuposes que m'he enamorat dels escacs, no? És el primer convidat que ens ho demana. És veritat. O sigui que jugues per força. Bé, jo penso que més que enamorar-me dels escacs, m'he enamorat d'un projecte, d'un projecte que hem fet aquí a Montmeló, i que evidentment és un projecte relacionat amb els escacs. D'acord. Per explicar una mica, a veure, jo, els meus primers contactes amb els escacs va ser a l'escola, on a l'hora del pati hi havia un professor, Don Mariano, que jugava i ens ensenyava una miqueta, i després a la capital del Vallès Oriental es feia algun campionat, i vaig anar a alguns campionats d'aquests que se'n deien Sant Jordi, em sembla, que eren els campionats de Catalunya, antigament. Però després vaig perdre la continuïtat, perquè, bueno, anar a Granollers, i aquí a Montmeló no hi havia res. I així vaig tenir aquí uns anys sabàtics, i quan tenia uns 20 anys, doncs vam un grup de gent jove com jo en aquell moment, i algú altre que portava més temps, doncs vam fundar el club l'any 84. D'acord. I des del 84 fins ara, doncs m'he enamorat del projecte. Hem anat creixent, vam muntar l'escola d'escacs, i ara aquells nens petits que ara tenen 40 anys, doncs els segueixo tenint aquí, i hem viscut, hem crescut, hem tingut fills, i aquest ha sigut el projecte, no? I aleshores és forma part de la meva vida, no? I per això els escacs també formen part de la meva vida. Que bonic. Sí, sí, molt bé. Escolta, i tu, al Montmeló, al teu club, de què fas? Quines funcions allà exerceixes? Al principi, quan vam fundar el club, el 84, jo era el tresorer, i el president va ser un senyor que era sabater, que ja va morir fa uns quants anys, i que per l'edat, bueno, per el que fos, vam dir, escolta, tu has de fer de president. Sí, sí. I ja l'any 87, quan vaig començar a ensenyar els nens, vam anar a les escoles, ja després ja em van posar de president fins ara. Uau. Déu-n'hi-do. No t'avorreixes? Bé, tinc la sort que aquesta gran família que hem construït, ara pràcticament jo només estic per parlar per la ràdio, saps? que tot roda sol, no?
cas ja, bueno, entre la gent jove que hi ha, entre un d'ells és el meu fill, sí, doncs realment sí, són els que tiren del carro. Aleshores, per mi és molt fàcil continuar, no? Perquè per mi és com una gran família. Mm-hmm. Escolta'm, Jordi, el Montmeló, bueno, ha començat la Lliga, no fa gaires jornades, i el Montmeló milita a tenir un equip a segona divisió i també filials a primera i tercera provincials. Com ha començat? Sí. Doncs molt bé, curiosament nosaltres som un equip des de fa 12-13 anys, un equip de segona divisió en el primer equip. Mm-hmm. I ens mantenim allà moltes vegades patint, no? Mm-hmm. I bueno, però aquest any, bueno, no sé per què, trobo que els equips no són tan forts com altres anys, suposo que la pandèmia té alguna cosa a veure. Potser, sí. I a la reducció de taulells, que a més la vam proposar nosaltres a l'assemblea, uh-huh, ha fet de que com que tots els que hi havien han continuat, doncs anem molt bé. I tant a l'A com al B portem 3 de 3. Carai. I té molt bona pinta, la veritat. Uh-huh. I per tant, a l'A juguen el jovent, bàsicament, que és l'excel·lència, no? Perquè ja no és, vull dir, són gent que s'hi dedica i que en sap. Uh-huh. En el B, doncs donem un cop de mà, anem progressant, i el C és una mica per passar-s'ho bé, no? La gent que, bueno, vol fer la partideta el diumenge. Uh-huh. I del teu club, què t'agradaria destacar en general de tots aquests anys? Bé, jo una mica ja ho he explicat, eh? Construir, vam començar 7 o 8 persones que vam fundar el club, i ara lligats al club, perquè ja hi conto totes les famílies, doncs no ho sé, a lo millor a prop de 100 persones, vull dir, aquesta manera de construir, de viure, de... Sí, aquesta segona família és el que més destacaria del club. Sí, sí, un model molt, molt interessant, un model així entre esportiu / familiar, no? Sí, perquè nosaltres hem apostat molt. Els escacs també m'han ensenyat moltes coses. Sí. I he après, hem entrat en aquest món dels valors esportius, de no ser tan competitius, de que hi ha, que això ja en parlarem si voleu, que hi ha un món que és perquè passar-s'ho bé, mm-hmm, i per jugar als escacs, i l'altre és la competició, que és més rotllo federatiu, no? On ja sabeu que quan et pregunten com ha anat, estan preguntant si has guanyat o has perdut. Sí, sí, es dona molta importància a la victòria o la derrota, és veritat, i no tot l'altre. Escolta'm una cosa, Jordi, ara ja s'estan començant a celebrar les prèvies del Campionat de Catalunya de Darts, moltes comarques inclús ja han començat, i el Vallès Oriental, Maresme i Osona ja està la convocatòria feta, i també la competició de promoció i valors esportius. I a més, la primera ronda es juga precisament a Montmeló. Explica'ns una miqueta com funciona tot això, qui ho organitza, com es munta tot això? Bé, nosaltres, des que vam fundar el club el 84, el 87, vam començar l'escola d'escacs i jo ja em vaig vincular molt al Consell Esportiu del Vallès Oriental. I el Consell Esportiu del Vallès Oriental organitzava les fases prèvies, que abans no hi havia diferència. Bueno, sí que hi havia una competició que li deien escoles i altra, però vull dir, tot sortia d'allà mateix. Les relacions amb la federació eren unes altres i tots anàvem de la mateixa mà. Uh-huh. I des dels anys, quasi bé 87 o 90, doncs ja em vaig vincular i bueno, em vaig prestar a el que fes falta. I ja organitzàvem les competicions al Vallès Oriental. Uh-huh. I més endavant, quan va veure aquesta escissió, no? Doncs el que era la competició, les partides que jugaven a través de consells esportius va minvar molt, gairebé per desaparèixer. I aquí al Vallès Oriental vam tenir la sort de que ho vam potenciar. I aleshores el que vam fer, per això t'explicàvem abans el tema dels valors esportius, uh-huh, el que vam fer va ser diferenciar-ho molt de la competició federada. De manera que els valors esportius són els que marquen les partides, l'activitat. Vol dir perquè ens entenguem, el torneig el guanya no el que fa els més punts, sinó el que té els millors valors esportius. Ah, que interessant. Això és complicat, però d'entendre pels federats, eh? Perquè t'ho imagina't, no? Molta gent li compliquem la vida i no ho acaba d'entendre i no li agrada. T'ho imagina't un partit de futbol que acaba 3-0 i que guanya el que té el 0, no? Perquè resulta, per dir-ho així, que el que ha fet els 3 gols té 8 targes grogues, saps? Clar. Sí, sí, sí. Tot això és un altre concepte que nosaltres l'hem tirat molt endavant. A més, tenim la gran sort de tenir el Vladimir d'àrbitre. Sí, sí, i ell fa la part federada,
I jo estic més amb la part de promoció. Exacte, sí. Escolta'm, això... Jo no sé si el Vladimir ha vist alguna vegada aquest tema, no? De no, no, faci... no. I a més és molt interessant. O sigui, allò de les targetes verdes, després fins i tot la idea aquesta que un jugador que es presenta més tard per la seva partida, llavors ens rep una amonestació, que això està bé, perquè de certa manera això ho va formant, no? Perquè, perquè nosaltres, clar, en aquesta fase que sortosament vam aglutinar, o sigui, les tres comarques, i aquest any veig que d'Osona hi haurà una mica més input que els anys anteriors, és realment alguns nens... és la primera competició, diguem-ne, amb punts que juguen. Per tant, és molt important que vagin empapant-se de la idea que, sobretot aquí són els valors esportius. Sí, a més és molt interessant perquè fem un lligam entre la competició de valors esportius i la federada. És a dir, els nens que comencen juguen promoció i valors esportius i després els hi fem un pont que poden jugar a la competició federada si han obtingut la targeta verda en la promoció i valors. I aquest pont també doncs, està molt bé. Per exemple, les famílies no entenen com pot ser que un jugador, la partida d'escacs comenci i puguis arribar una hora tard o mitja hora tard. Saps? Vull dir, això que pels jugadors federats treure-ho seria una... Bueno, a mi m'han dit de tot, no? per les famílies, els nens que comencen, clar, quan surten del Vallès Oriental i veuen que van al nen o el porten en un torneig i que el nen està allà assentat i que no hi ha ningú i diuen, no, t'has d'esperar 30 minuts, vull dir, tothom en ve allà i diu, però què passa aquí, no? Vull dir que aquests vincles que lliguem de... És que, en realitat, els escacs tenen molt valors, però realment som especialistes en treure els valors a aquesta competició. Escolta'm, això ho he trobat superinteressant. Posa'm, sisplau, més exemples. Dir, quins criteris utilitzeu a l'hora de valorar aquests valors esportius? Així com dèieu, la puntualitat, clar, per exemple. Un altre exemple? Clar, això va ser el tema dels valors esportius a les reunions que hi ha anat. Tothom diu, no, si nosaltres en tenim de valors esportius. Clar, valorar això és complicat i que s'entengui. Això és el més complicat. Aleshores vam decidir posar quatre grans pilars, no? Un seria el respecte a les persones, això normalment ho fem bé, no? Fins i tot a l'acte de saludar abans i quan acaba la partida. Després seria el respecte a les normes i fins i tot al material, no? Allò que colpegen el rellotge, allò, aquestes coses que fan una mica així, no? L'altre seria la puntualitat i després hi ha un aspecte que hem de valorar, que és que quan fem el pont a la competició federada, els nens han de saber apuntar la partida. D'acord. Per tant, els hi valorem molt aquesta progressió d'anar-los ensenyant a apuntar la partida. I ho hem fet amb aquests quatre pilars, que n'hi podrien haver-hi molts més, però que són fàcils d'entendre i de puntuar. Aleshores, els nens que aconsegueixen aquests quatre valors o aquests quatre punts, doncs aconsegueixen la targeta verda. El que més costa, normalment, és el tema d'apuntar els més petits, però sí. El que fem és un arbitratge que li diem tutor de joc molt pedagògic, no? Ajudar i aconseguir que els nens surtin amb aquesta base per després anar a la competició federada. Boníssim. Jordi, tu també has fet d'àrbitre català, potser ara no tens llicència actualitzada, el Néstor també és polifacètic, perquè el Néstor també és àrbitre, també és retransmissor i potser s'implica més en el tema de les retransmissions, sí. Per tant, vosaltres allà teniu una base sòlida en aquest sentit, però tu... En general, amb tota l'experiència que tens, quina valoració fas dels escacs formatius a casa nostra? És a dir, el vostre club, a nivell del Vallès Oriental, a nivell català, què diries? Bueno, nosaltres, jo estic molt content de Montmeló, dels nens que tenim, però és veritat que som un poble petit i no tenim molts grans resultats. Però sí que a Catalunya, en general, veig que el potencial és molt bo, no? I que a nivell purament competitiu, A nivell purament competitiu penso que Catalunya està molt ben posicionada i que bueno, que tenim grans... Nosaltres aquí a Montmeló tenim grans monitors, no? I a més amb aquesta faceta molt, molt pedagògica, no? I penso que estem vivint un moment bastant bo.
Jordi, ho hem de deixar aquí, però nosaltres des d'aquí a Ona d'Escacs t'animem, a tu i al Montmeló, pues, a seguir amb la tasca que esteu fent, que a mi m'ha semblat extraordinari el que ens has explicat avui aquí. És a dir, és una cosa completament innovadora. No sé si existeix algun altre lloc, però això d'aquests valors esportius com els promocioneu, a mi m'ha semblat excepcional. Per tant, t'agraïm molt la vostra tasca i ha estat un luxe tenir-te aquí entre nosaltres. Moltes gràcies. Només recordar les dates, sí? Perquè a més Osona també està... Cert. Implicada, diguem, en aquesta competició, que seria, començaríem el dia 12 només promoció i valors esportius a Llinars. Ah, exacte. Que això ho faria el Vladimir aquí. No sí, jo no he de venir, sí. Festa. Ho faràs tu. El dia 19, a Montmeló, al dematí finalitzarem promoció i valors esportius, uh-huh. I és possible que al dematí hi hagi alguna ronda de federat, perquè les rondes van en funció de les inscripcions, si hi ha alguna categoria que té molta inscripció, uh-huh. I després, a la tarda, farem federat, el dia 19 a Montmeló, i acabarem el 26 a Vilanova del Vallès, que acabarem el tema de federat. I els nens de promoció que aconsegueixin la targeta verda entraran a Vilanova, aquell dia. A la ronda de Vilanova, que pot ser la tercera, sí. Pues, entraran poden entrar a la competició. Sí, millor dit la jornada, perquè serà multironda. Perfecte, doncs estarem al cas de com vagin en tot. Moltíssimes gràcies, Jordi. A vosaltres. Moltes gràcies. Vinga, adéu-siau. Adéu. I nosaltres seguim amb la secció del Xavi Benet, que tenim avui aquí a l'estudi, que avui, Xavi, dius que ens parlaràs d'una cosa que se'n diu el focus i els escacs. Sí, bueno, no és la meva secció habitual aquesta, però també, com que sóc pedagog i tinc alguna mica d'estudis de psicologia, bueno, i d'informàtica i tot això, ho he volgut lligar una mica, i en els escacs penso que es dona bastant, és bastant important aquest aspecte del focus, que... Si fem la comparativa entre, per exemple, la intel·ligència artificial i el cervell humà, doncs podem trobar algunes similituds en el tema del funcionament processal. Uh-huh. Tenim una memòria persistent, que seria el disc dur de la màquina, uh-huh. Llavors tenim una memòria més volàtil, que és la memòria RAM, uh-huh. I llavors tenim el processador, la CPU, que seria el funcionament mecànic del cervell, i amb aquestes tres... coses tenim la base de processar. Tenim unes dades d'entrada, les processem i obtenim una sortida, no? En el cos humà serien els sentits, no? Com ens entren les dades o les, mm-hmm. el que sigui. Llavors ho raonem i finalment fem una deducció i traiem un resultat. D'acord. Perfecte. Llavors aquí, això són les similituds, però en quant a diferències, penso que el més important és el tema de les emocions, que mm-hmm. en la màquina, evidentment, no hi ha emocions. No. I en el cervell humà, on en les persones les emocions prenen gran importància. I aquí és on es filtra, doncs, el resultat final d'aquest procés. Uh-huh. Perquè ens pot afectar qualsevol cosa, ho podem veure d'una forma o d'una altra. I, bueno, hi ha altres factors, evidentment. Llavors, el focus, què seria el focus? El focus és l'atenció, no? I l'atenció, doncs, en els humans sí que treballa sota el paraigües de les emocions. Uh-huh. I en les màquines no. Estàs dient, perdona, que la nostra capacitat de, per exemple, sostenir l'atenció a la posició, a la partida, depèn de les emocions? En part sí, però també depèn d'aspectes físics, suposo, uh-huh. fisiològics, i la concentració sí seria, l'atenció i la concentració seria una mica el mateix. D'acord. Però això després, això era una petita introducció, i per lligar-ho a l'atenció en el focus dins dels escacs, m'agradaria... veure-ho com una lent, com un prisma, on a vegades hem de focalitzar l'atenció en un aspecte més global o general i en altres vegades en l'aspecte tàctic o més concret. Uh-huh. El focus anava més per aquí, però també és com una lent, no? o com unes ulleres de mirada a prop o de mirada lluny, seria alguna cosa per l'estil. Per exemple, estem en una partida, no? Estem posant l'atenció, el focus, molt en l'estructura de peons. Això seria... la part més posicional, no? Llavors, a partir de l'estructura de com estan disposades les peces, de si tenim avantatge o no, ens hem de plantejar, doncs, estratègicament quin és el camí a seguir o quin pla hauríem de buscar per continuar endavant. I en altres moments, doncs, ens demana més l'atenció o aquest focus a l'aspecte tàctic i hem de fer un càlcul, hem de calcular una seqüència de jugades i a veure quin resultat final hi tenim aquí. Mm-hmm. Interessant. Llavors, bueno, això forma part d'alguns llibres que parlen de psicologia i també de l'observació pròpia de mi mateix, no?
I llavors també algun GM en algun moment ha dit que l'aspecte psicològic en els escacs d'èlit poden arribar a prendre un 80% de la importància, i l'altre percentatge l'aspecte més tècnic. Un 80%? O, sí, fins a un 80%, això en l'elit. Imagineu-vos doncs aquests aspectes més psicològics i el focus, la concentració, que és un d'ells, doncs com d'importants són, i que potser caldria pel jugador de competició evidentment treballar aquests aspectes si vol obtenir bons resultats. Jo, que es ve per deferència professional, i estic, se m'estan ocorrent unes quantes relacions entre això que estàs explicant del focus en la partida d'escacs i amb la vida. No sé si podrien trobar-hi alguna relació. És a dir, el fet de jugar a escacs i entrenar-nos en sostenir i mantenir el focus en la partida, podria tenir alguna cosa a veure amb la vida? Completament, jo penso que sí que hi ha moments, per exemple, en una classe on hi ha una exigència alta, havent d'ensenyar segons quines coses, i has de mantenir l'atenció durant 45 minuts i fer que els estudiants estiguin atents també. Sí que la concentració és alta aquí. Hi ha moments que tu has de mirar més en global, i hi ha moments que has de centrar més en aspectes més concrets, sí. Molt interessant. I bueno, després hi ha un llibre del Daniel Goleman que es diu Focus, precisament, que el vaig llegir també, i una mica el tema d'avui ha vingut a partir d'això. Aquest és de la intel·ligència emocional, eh? Sí, és el mateix autor, sí. Em sembla que Focus és anterior, però no ho sé segur. I aquí també vaig aprendre coses d'aquestes, de les emocions, com influeixen en les reaccions, no? O en el dia a dia. I bé, per exemple, també quan estem aprenent una cosa nova, com pot ser conduir un cotxe, no ens n'adonem, i estem fent uns processos com, per exemple, pitjar l'embrague, deixar el gas, canvi de marxa, tornar a apretar l'embrague, accelerar, i clar, són moltes coses, però ara ho fem automàticament. Sí, per sí, tant, sí. Va una mica per aquí, no? I en els escacs què passa també? Doncs que podem tenir un joc aviciat perquè fem jugades, fem errors que els cometem una i una altra vegada. Mecànics. I si no som conscients d'això, doncs farem els mateixos fallos sempre més. Per tant, sí que es pot extrapolar en aspectes de la vida, no? Però allò que has dit, Xevi, que en principi l'aspecte emocional, després, quan tu fas una classe, també et passa de vegades, no? Que la fas de forma platòrica, és a dir, et surt pràcticament del primer instant a l'últim instant, et surt tot perfecte, no? Fas una obra de teatre. Sí, sí. I després la mateixa cosa un altre dia, en una altra base emocional, et surt un nyap. Clar, perquè estem sota el paraigues emocional, i cosa que la màquina en aquest aspecte ens guanya de tros. Exacte. Sí, llavors aquí la màquina, en aquest sentit, clar, tothom es queixava, no? Fins i tot els grans mestres que es van enfrontar amb les màquines, i això deien, doncs, aquell ferro no es cansa. És clar. A dir, calcula igual al minut 1 o a les 6 hores de joc. És estable i sempre és exactament igual. Els humans no som així. No sé si hi ha alguna indicació d'algun gran mestre, d'algú entès, que ens pogués donar alguna pista de què fer si durant una partida veiem que les emocions ens estan emportant i no estem gens enfocats i estem més distrets que... No sé si hi ha alguna... No he llegit res al respecte, però segurament que hi ha tècniques que es poden practicar en la mateixa partida o abans o després, no? Com respiració o alguna cosa per l'estil, no ho sé, se m'acut. Segurament que hi ha coses, sí. Però no sé si hi ha cap llibre específic d'això, s'haurà de buscar. Seria interessant. Sí, sí, perquè per algun motiu els rellotges, els smartwatches, o sigui, ens estan dient, no? O sigui que això, concentració, després un minut a respirar, no? O sigui, t'ofereixen una sèrie de recursos. Per algú serà. Sí, haurem de... Els que juguem escacs al final haurem d'acabar meditant tots. Ja et veig, Vladimir, tu allà sentat amb un coixí de meditació, amb un incens. Molt bé, doncs. En posa lotus, sí. Doncs, Xevi, moltíssimes gràcies. Fins aquí a la secció de psicologia i escacs. I nosaltres seguim. I ara escoltarem una anècdota que en aquesta secció nova que ens hem inventat de l'anècdota de la setmana, que ens l'envia el Roger Saborit, que és el president del Club Escacs Manlleu. Endavant, Roger, quan vulguis. Bé, Sergi, t'explico aquesta anècdota que em va passar un estiu, deu fer uns 6 o 7 anys, potser més, potser inclús 8 o 9. Bueno, vam anar a jugar
un torneig que organitza en un poble del Bages que es diu Escacs a la Fresca, un torneig de partides ràpides de 5 minuts, si no recordo malament. I bueno, vam començar doncs, a jugar allà, al torneig. Vaig veure que en temes d'arbitratge l'àrbit estava molt... L'àrbitre del torneig estava, com ho diria, molt absent, no? Diguéssim, dintre del torneig d'escacs. Ell estava assentat a la seva taula, a dalt l'escenari, i bueno, cada cop que, com és habitual, cada cop que acabaves una partida, doncs el jugador que guanyava havia de comunicar el resultat i el jugador que perdia doncs, col·locava les peces bé, com és lògic. Bueno, quina va ser la cosa? Doncs que em sembla, si no recordo malament, era la ronda 4 o 5. Em va tocar jugar contra un senyor, bueno, doncs d'allà aquell poble, i vaig començar la partida, vam començar a jugar, pam, pam, pam. Fa, doncs, en aquest cas em va fer una jugada il·legal, no? Els jugadors que juguem escacs sabem que és perfectament una jugada il·legal. Primer mor la torre i després mor el rei, o sigui, s'ha de fer al revés. Primer mor el rei i després la torre, perquè si mors primer la torre es considera un moviment de torre. En aquest cas, agafo, paro el rellotge, aixeco la mà i demano la presència de l'àrbitre. El jugador, com sabeu, en aquella època, la primera jugada il·legal, perdien, no era una amonestació i prou. El jugador se'n va posar pels nus, se'n va començar a enfilar per les parets, dient-me coses com, per exemple, és que vosaltres només veniu aquí a competir, que vosaltres només veniu aquí a jugar, que veniu per guanyar, que això és un torneig de passar el rato, que què us heu cregut? Bueno, em va tirar doncs, la cavalleria per sobre, en el sentit aquest de que li vaig reclamar el punt, el fet de que havia fet una jugada il·legal, com he explicat abans, i com era abans, que la primera jugada il·legal perdia, recalco, era ja fa uns quants anys, la normativa ha canviat. Bueno, en aquestes que demano la presència de l'àrbitre, i l'àrbitre li vaig dir, dic, ostres, dic que ha fet una jugada il·legal, crec que ha perdut la partida. L'àrbitre, doncs, ni més ni menys, no va dir res, no es va pronunciar al respecte, i em va dir que continués jugant. Bueno, ho vaig trobar molt estrany. Després continuem jugant, continuem la partida. Li caço la dama i una torre i el rei amb un triple amb el cavall. Entro a setena fila amb les torres. Bueno, acabo guanyant la partida, doncs, per escac i mat. No? Per això dic que és la partida que vaig guanyar dues vegades. Una per jugada il·legal, cosa que l'àrbitre em va dir que continués jugant i no va voler entrar amb més debats que aquest, simplement em va ordenar que continués jugant, i l'altre doncs, la vaig guanyar per escac i mat, en aquest cas. No? Bueno, després d'acabar la partida, dono la mà al meu rival, no em va tornar la salutació, no em va tornar la mà, i em va dir que donar-me la mà a mi ni que no, que això de reclamar una jugada no es fa, i que és molt lleig el que havia fet, i que bueno, no em va voler acceptar la salutació. No? Van passar dues o tres rondes més, es va acabar el torneig. És indiferent, suposo, la posició que acabés, jo doncs, amb el que vaig acabar, bueno, no ho sé, no me'n recordo. El tema és que després de l'entrega de premis i després del torneig, ja quan em disposava a marxar i a tornar cap a casa, em crida l'àrbitre i em diu, perdona, va cridar amb un racó, dic, digues, diu, no, mira, és que abans tenies tota la raó del món, però no t'he pogut donar el punt ni la victòria perquè és que és un jugador molt conflictiu i he preferit doncs, que continuessis jugant, ja he vist que tenies la partida guanyada, però, clar, dic, home, dic, no has fet la teva feina correctament. Diu, no, clar, diu, és que és l'alcalde d'aquí, aquest poble, i volíem tenir la festa en pau, i com comprendràs, doncs, he fet la vista grossa. Bueno, evidentment, el torneig no era oficial, no estava reconegut per cap federació, ni la catalana ni la FIDE, però bueno, aquesta va ser l'anècdota doncs, del dia que vaig guanyar una partida ràpida dues vegades. Doncs fins aquí l'anècdota del Roger Saborit. Vladimir, què tenim? Tenim alguna cosa d'agenda? Sí, tenim una cosa de l'agenda. D'una banda, el Jordi ha esmentat, i això sí que seria el 19 o el 26 de març, uh-huh. Efectivament. Les prèvies, eh? Les prèvies del Campionat de Catalunya d'Edats, en aquesta versió de Vallès Oriental Maresme-Osona. D'acord. Que estem fent uns quants anys i ja m'han arribat algunes inscripcions, encara no hem organitzat la pàgina, esperem que hi hagi més inscripcions. Perdona una pregunta, aquest any hi haurà torneis ràpides quan acabi les... No, crec que això s'ha comprimit de tal manera, com que això s'ha concentrat en dos dies, te'n recordes que els altres anys això... Quatre, sí, i amb jornades dobles i fins i tot en algunes que
categories havíem de fer una ronda matinal i bé, aquest any ens ha costat moltíssim perquè la federació ens acceptava, no acceptava, o sigui que ha costat lligar això. Okay. Com ja ben sabeu, ha començat el tradicional torneig Hostal Rosa que voreja l'edició número 40. Hauríem de demanar això al Xavi Torres. Un clàssic. Sí. I allò que vam mig esmentar en un altre programa de l'Obert de Vic els divendres a la nit, a 8:45, doncs aquí tinc les dates, del 8 d'abril al 27 de maig. Perfecte, doncs prenem nota. Doncs ho hem de deixar aquí, moltíssimes gràcies, Joan Torró, la part tècnica, Vladimir Zayat, Xavi Benet i a tots vosaltres per escoltar-nos. Ens escoltem la setmana vinent. Salut i escacs!